Crec que eh, el que era més important i vull posar en valor és que així se'ns se ha expressat doncs, hi ha una voluntat d'aturar qualsevol acció violenta i per tant ara vull posar en valor aquesta, aquesta qüestió perquè és la condició prèvia, la condició eh, primera per poder iniciar qualsevol diàleg amb, la, amb, els, amb aquests diferents col·lectius. A partir de la legalitat, nosaltres estem disposats a parlar de qualsevol cosa, sense cap premissa crec que és l'única actitud, l'única manera per la qual es pot anar realment a una taula de negociació i intentar buscar un resultat positiu.